Doble hombre muerto és el títol de l'última novel·la del garrotxí Bernat Costa que es presenta aquest dijous a Montagut. Ell és el doble oficial de Johnny Deep, il·lustrador i ara també escriptor. I avui ens acompanya a la finestra. Bernat, com estàs? Molt bé. Molt avui ben. has vingut com a Bernat, com a Johnny Deep o com a tots dos? Com a... inclús com a Dante, el protagonista del llibre, no? Però, però sí, una mica ja no sé qui jo. Perdut. Exacte, el protagonista del teu mm. llibre és en Dante, has volgut fer una novel·la de ficció, mm -hmm. però també és una mica el teu alter ego, perquè és un doble d'en Johnny Depp. Mm -hmm. Aquest, però, està en tractament psiquiàtric. Sí. Qualsevol semblança en la realitat és pura casualitat? Pura casualitat, no... no, no, no diguéssim que, no, realment si tinc un problema d'identitat, acabaré el manicomi i m'hauré de rehabilitar d'en Jack Sparrow, perquè és que fer-lo tantes vegades, al final, hi ha moments que et poso, em poso la perruca i ja no soc, ja perdo la personalitat, totalment. I hi ha moments d'aquests en què, com dius, no saps ben bé en quin paper estàs? <laughs> Home, depèn del grau de, del qual que hagi begut, però <laughs> com un bon pirata, no? O un veu ron, no? Però no, no, quan treballo mai bec, ni... Però sí que Uh, hi ha moments que he vist tant i tant, que inclús abans d'un volo em miro alguna pel·lícula per recordar qui és Jack Sparrow, perquè a vegades se oblida i acaba creant un personatge propi. I no, no, he de recuperar una mica el personatge que és en Jack Sparrow. És el personatge que més t'agrada interpretar, dels que fa, interpreta en Johnny Depp? Uh, sí, sí, és el que més m'agrada. Perquè és el que més he fet, amb el que més còmode em sento, és la meva zona de confort però ostres, he disfrutat molt fent de sombrerero Loco o Manos Tijeras, no? Però, però sí, en Jack Sparrow és el que més eh, per edat em correspon, no? Perquè, clar, n'he fet, fet de molt joves, que clar, ja no tinc l'edat de fer-lo, però, per exemple, Manos Tijeras ja no. Era molt jove mm. que no el va fer, però bueno. Té un punt de bogeria, s'ha de fer de doble? Sí, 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 ho has de ser. Has d'estar disposat a, a arribar fins al final, Uh, però sempre recordar que has de dir que no ets mai a l'original, perquè molta gent et pregunta, ostres, en Johnny Depp? No, no sóc no, en Johnny Depp. Vaig no, llegir que t'han confós amb més d'una vegada, no? Clar, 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 als aeroports sobretot, i no sé, a la Rambla de Barcelona, o llocs que podria ser-hi, no, ell. I, però no, ell ja fa 10 anys que no ve per aquí, no, més de 10 anys. De fet, només amb les anècdotes que t'ha aportat eh, aquests papers podries escriure dos o tres llibres, no? És el que havia pensat, però és que, clar, preferia fer una novel·la. Per què has fet ficció, doncs? Perquè podia explicar anècdotes meves dins d'una ficció. O sigui, quan ja tens el disc doble d'anècdotes, necessites rebentar per algun lloc. I eh, jo volia escriure un guió per una pel·lícula. I al final vaig escriure un llibre. O sigui, la cosa va evolucionar. Vaig veure que les, no sé, les descripcions dels llocs i així m'ho passava molt bé i el noi amb el que treballava, en Francesc, en Francesc Badia, un, un noi que volia fer la pel·lícula amb mi, i estem amb això, estem pendents encara de fer-la, doncs ell l'anava passant a guió perquè, clar, deia és que clar, fas unes descripcions tan, tan divertides que, que, que em peto de riure i fes un llibre i, i, vaig fer un llibre. Has optat per la ficció i també pel castellà, doble hombre muerto, per algun motiu? Sí, el, a mi els llibres que sempre m'han agradat més llegir eh, uh, només hi havia, hi havia en castellà, com era Terry Pratchett, o, o en Tolkien mateix encara no estava traduït al català. I jo, de, doncs de petit, em vaig llegir molt en castellà, i clar, a l'hora d'escriure, eh, uh, em surt millor en castellà, però el, en català també. Vull dir, el que passa és que el llenguatge que té aquest llibre, que és un llenguatge molt gamberro, el castellà doncs, es dona més de si. Sí. El català el ves a pastar, o frases així, mm, són molt difícils d'encabir un llibre així. I no en sortien espontànies. No en sortien espontànies. I llavors, l'estic traduint al català, eh? vull dir, fer, una, fer l'edició en català també, però és que la traducció portarà, em porta tela, eh? perquè traduir segons quines expressions o així... Podríem descriure la Bernat com una novel·la negra? Sí, podria ser, una, és una novel·la negra. Uh, però com en Tarantino, en Tarantino és novel·la negra, però és humor la novel·la negra no té per què ser depressiva, o... és un suspens, no? És un... Llavors, diguéssim que en... és com bastant road movie, bastant Tarantino, però al mateix temps, em diguéssim que hi ha la meva influència en Terry Pratchett, que és un autor còmic, doncs no puc evitar-ho, i és que em surt així. Volia fer una cosa seriosa i no podia. T'has inspirat també amb l'estil de Tarantino, però amb una mica més d'humor, potser? Sí, uh, sí, una mica més d'humor, i... A més, el fet de posar noms de persones que conec em feia més, més riure, no? perquè els putejava, els hi feia passar molt malament i, i reia molt i els enviava el tros de llibre que havia escrit i ets un cabró, reia molt amb això. Una de les coses que dius parlant de la teva novel·la és que és gamberra. Sí. Uh, per què? Perquè, diguem que jo sóc un intrus, sempre ho sóc, vull dir, sóc un doble, no? un doble és un intrus, és una persona que és un impostor no? i sempre acabes eh, venent o, o, fent, fent una cosa que no és real. Llavors, una, és una gambarrada, dic, ara em faig passar per escriptor, no? <laughs> és una altra gambarrada, i de les meves, no? I, i en aquest cas, doncs mira, ara, ara m'he fet escriptor, els escriptors s'emprenyen com a món, suposo, no ho sé, eh? però eh, són meravelloses, meravelloses persones, i les, les, persones més interessants que he conegut mai, no? els escriptors, a la escriptor, cinturada per ells. Sí. I... un em sap greu ser un intrus en aquest món, no? I per això trobo que és com una gambarrada. I per què creus que es poden emprenyar els escriptors? Ah, no, perquè... No. Eh, tots els mons aquests de cultura sempre et creen... Ah, hi ha molta crítica, hi ha molt d'allò, no? I el ser un personatge mediàtic sempre eh, crea reticència, no? Sempre crea una espècie d'alerta que ha escrit aquest noi. O sigui, la... no sé, els... quan hi ha un autor mediàtic per Sant Jordi, doncs uh, els, ho entenc, eh? perquè ara, jo sóc dibuixant de còmics, uh -huh. vinc del món del còmic, i quan surt un mediàtic i és com un intrus, doncs sempre et queda la cosa, ostres, tio, no trepitgis el meu terreny. No? I, uh -huh. I també sap greu, no? Perquè jo crec que ara tots tenim dret a també a, a provar no? a, a, a diferents disciplines de, de l'art. No? I, I en aquest cas, doncs, jo m'hi he, he, he tirat de cap, i realment és molt més difícil del que m'esperava. Soc dislèxic, com explico a, a la contraportada del llibre, i el ser dislèxic ha estat un repte. Quant i... temps t'ha portat a escriure el llibre? A veure, és que és complicat de dir-ho, perquè vaig començar-lo fa dos anys. El que passa és que he fet molts parons, o sigui, i també he trigat molt en, en això, no? en fer les rectificacions i tot, els, tot el veure que, que no quedi cap falta, no hi hagi cap problema de forma, perquè clar, un tradueix del català al castellà. I clar, um, jo faig moltes expressions catalanes, traduïdes al el castellà, i, ostres, això fa... És complicat, eh? És molt complicat. Mm -hmm. Dèiem que podíem descriure-la com una novel·la policíaca. Mm -hmm. Què té en Dante de tu, a part de ser també doble d'en Jacques Parra? Què hi té de mi? Eh, uh, bueno, bastantes coses, reconec. Eh, uh, tota, allò, en, aquest, en aquell cas, no, que diuen que tota semblança en la realitat és pura casualitat, en aquest cas és totalment causalitat, s'ha buscat, ha, he buscat fer una paròdia de mi mateix, o sigui, me'n foto de mi mateix, perquè eh, tothom diu oh, la, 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 broma fàcil que em poden fer més que sóc un egocèntric, que sóc un narcisista, que, ui, que guapo que sóc, m'ha dit a mi mateix, no? I així, quan m'ho diuen. No? I faig això, jugo això, no? de que el personatge és un cregut, és un, és un egocèntric com el crac de la sèrie aquella que va fer en, en Joel Joan. En Joel Joan doncs, de fet, que s'ha cregut el seu propi personatge, no? M'encanta. És que en Joel Joan és, és un crac, eh? Jo vaig conèixer molt poc, però per poc que vaig conèixer em va semblar un tio magnífic. I, i quan va fer aquesta sèrie vaig dir, xapó, m'agrada la idea. I el llibre una mica va, va venir aquesta idea, no? Sí, sí. Què li passa a en Dante uh, que tingui el títol, la novel·la, de Doble Hombre Muerto, sense fer cap spoiler. Què, què vols dir? El... Què que... Que és el que li passa a aquest ah. personatge uh, sí. que doni aquest títol a la novel·la, Doble Hombre Muerto? Doncs mira, vaig estar investigant sobre el, el món dels dobles, i, i clar, veus, històricament sempre s'han usat per fer-los passar per altres persones, però inclús morts. O sigui, en el, en el cas d'aquest llibre, i no és un spoiler perquè ja surt al principi això... Uh, descobreix que eh, quan surt el manicomi rehabilitat de la seva bogeria com a, com a doble fent creença que és en Jack Sparrow doncs eh, descobreix que el volen usar el seu cadàver per el de l'autèntic i hi ha una gran recompensa i, i clar, ja el donen però ha mort i l'Hombre Muerto diguéssim que és una mica jugo una mica amb el nom d'una pel·lícula de la Piedras del Caribe i també amb una pel·lícula que va fer en general, que es deia Dead Man que ell ja es donava per home mort. No? Doncs en aquest cas, també, ell, ell ja es dona per home mort i ara diu, d'aquesta no me'n surto. Perquè, clar, és una persecució, tot el llibre. Ell lluita per la seva vida, no? Per, per, perquè no el matin. O sigui, sí, per això, aquí ve el nom. Un dels punts que tu també apuntes a l'explicació del llibre és que parles, que explores també la funció del doble, mm. que està plena de malentesos i de misteris. En quin sentit? A veure... Um, sempre ha passat, no?, com els dobles o les semblances eh, s'han creat molts malentesos històricament. Hi ha hagut grans malentesos inclús entre països. Però també eh, en la mitologia eh, sempre hi, han hagut casos de, de déus que s'han fet passar per, eh, per altres persones. En el cas de Mercuri, eh, ell va, es va fer passar per eh, socies, d'aquí ve el nom socies, no? tant en francès com en italià diuen socies. I Sociès era el majordom d'un centurió que es deia Amfitrió, d'aquí ve el nom, que uh, era un centurió que tenia una dona molt guapa, i uh, Plutó, el pare de... Ai, Júpiter, perdó, el pare de Mercuri, li va demanar a Mercuri, fes-te passar per Sociès i així jo em podré colar a l'habitació de la senyora de l'Amfitrió. I sí, sí, i d'aquí ve el nom, d'aquest majordom però en la teva professió també hi ha una part negativa de ser el doble, ho deies en aquest sentit, també? No, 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 és que la part negativa no, no sabria dir-te. M'he esforçat, eh, en trobar-ne alguna, però... No. Moltes vegades m'han preguntat, hi ha una... N'estàs fart? No, és que em passo bomba. Eh, projectes, projectes d'una idea, i ja està. El que passa és que l'única part negativa, podria dir-te, és això, no?, que, que perds la identitat, no?, que sempre la comparació és odiosa, no?, però, bueno... Això t'ho volia preguntar també, com portes aquesta comparació constant amb l'original? Clar. Perquè un... al final és això, no? Clar. T'hi assembles, clar. no t'hi assembles... Clar, ens, ens semblava, com més jo el vaig coneguent, més me n'adono que ens sembla més del que m'esperava, no idea, perquè ell, ell també és fotofòbic, ell també és dislèxic, i, i una sèrie de coses que em, em, va, em va sorprendre molt. I no, I no sé, i també és pintor, vull dir, li agrada dibuixar, té unes pintures molt maques, i ell, ell toca la guitarra, jo no, jo soc dibuixant, diguéssim que... T'agradaria? En, M'agradaria molt, però sóc capaç, no, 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 no sé què em passa amb la música, no sé tocar la guitarra. I, però, però jo el vaig veure allà a Itàlia, a Luca, i el vam poder saludar un moment, però ell, ostres, el veus a l'escenari, és, és un màquina, és un crac, és un gran, gran guitarrista, gran cantant, a més, i molt professional. Sí, sí. Uh, abans ho has dit tu vens del món del còmic i les teves mm. il·lustracions també apareixen a, en el llibre. Ha estat sí. natural el fet de que tot el text, tota la novella vagi acompanyada dels teus dibuixos? Sí, perquè eh uh, jo tenia, inclusive havia pensat fer un còmic, no? Un còmic a estil Sin City mm. i per això els dibuixos tenen un estil Frank Miller, no? Un estil de blanc i negre dur, no? Per això té aquesta imatge de de novella negra, no? Perquè Sin City és novella negra però té aquell punt d'humor a vegades en, en Frank Miller que, que fa, i també cruel, no? I el llibre també té aquest humor negre, humor, humor dur, no? Però és un llibre que poden llegir nens, vull dir, no... No és una cosa escatològica, ni... no, però no sé, jo crec que a partir dels 10 anys o així ja podem començar a llegir un llibre així, eh? inclús 12, potser millor. Però... El recomanaries a tothom, però. Sí, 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 sí. Crec que seria una bona manera d'inculcar la lectura als nanos joves, també, perquè és bastant infantil amb algunes coses, perquè jo ho sóc, sóc bastant infantil i he mirat de no perdre aquesta flema infantil, però bueno. Queda clar que tu t'ho has passat bé escrivint-lo i mm. suposo que també esperant que la gent s'ho passi bé sí. llegint-lo, això és segur. Sí, sí, sí. Uh, la, la intenció és aquesta. La, he escrit el llibre que m'agradaria haver llegit no? És el, Això és una frase que vaig, vaig sentir de l'escriptor ara no nom. Un escriptor que va dir aquesta frase em va, em va, em va encantar, no? I vaig dir, és veritat, és, el, estic escrivint el camí. Mm, o sigui, sense haver de passar per cap filtre més, perquè com que me l'edito jo, perquè m'he fet autoeditor, ara sóc editor, <laughs> <laughs> Il·lustrador, no, sí. editor, que només em faltava això, no? i, i clar, no, no, no ha passat per cap sedàs, no? Ha anat directe a impremta, amb el, els, ha obert, que ho fan molt bé, estic molt content. I és una, un llibre fet de proximitat, no? L'he escrit a la terrassa d'allà a Montagut, en part, amb el seu meu portàtil, per això el presento allà, i el i ja, l'envió aquí a obert, que és al costat de casa meva. Has dit que va començar amb la intenció de ser un guió. El veurem mm. en un altre format, properament? no ho sé, vam parlar amb un productor de, de la sèrie Kingdom Come, que, que és un, un noi d'Irlanda de, de del Nord, un tio maquíssim, i entre serveis i serveis em vam estar parlant i vam, li vaig explicar això, el tio, vull, vull, veure el guió, li vam enviar el guió, i ell m'ha dit, bueno, de, ho, estem, ho revisarem, ho parlarem amb més gent a veure què, què podem fer, a veure si podem fer alguna cosa única internacional, no només fet aquí, sinó... és que clar, està ubicat a Barcelona. Llavors, el rodatge em va dir, ostres, és veure com complicat venir d'Anglaterra, tots. De... En tot cas, tu t'interpretaries a tu mateix. No? Ah, espero que sí. Però havia pensat amb en Johnny Depp per fer aquest paper. <laughs> <laughs> no estaria malament, eh, que ho fes en Johnny Depp. No se sap mai, no. Oh, no, sí, se mai. no se sap mai. Uh, Bernat, mm. aquest dijous comença a caminar aquest doble hombre muerto a la terrassa sí. de Montagut a partir de les 8 del vespre. La presentació, però en vindran també d'altres, no? Sí. Um... Em faré una a l'Estartit, una a Girona, una a Figueres, i estic mirant a veure, per exemple, em trobo gent que... Un Jair Domínguez també, que, que m'havia dit també de presentar-me el llibre. o estem parlant a veure si ho fem a Figueres, a Girona, o quan faci la versió en català, ja ho veurem, a, a, quina, a quin dia i a quin lloc amb ell. Però l'Estartit el pot ser molt gran perquè més tindré un, va un vaixell pirata a darrere, enorme, que, que van fer els de la companyia dels pirates d'allà, a més, és increïble perquè és, és un autobús convertit en vaixell pirata. I té llums, i, ah, és una meravella allò. Molt bé, mm. doncs en tot cas convidem a tots els Garrotxins a assistir a aquesta presentació el dijous. Molta mm. sort amb aquest i altres projectes, Bernat Costa. Moltes gràcies. Avui hem parlat de llibres, d'il·lustració i de moltes més coses a la finestra amb en Bernat Costa. Demà hi tornem, serà el torn, a... ens posarem nadalencs, parlant de la Fira del Passebre de Tolot i també de les últimes iniciatives que prepara Càritas Carrotxa per aquestes festes. adéu Xiau. Adéu-siau.